país, ara República Catalana. L'abdicació del rei Joan Carles I és la reacció de l'estat espanyol davant la crisi institucional i del sistema de partits tradicional que viu la democràcia espanyola. Els anuncis de Mariano Rajoy i del propi Joan Carles I pretenen imposar una solució de continuïtat sense comptar amb l'opinió dels ciutadans. Ells busquen fer perviure una monarquia establerta amb els principis del règim dictatorial franquista. Avui l'estat espanyol vol iniciar una segona transició política que se suma i que no modificarà la transició que els catalans ja fa 4 anys que impulsem. Una transició catalana que arrenca amb el procés de les consultes fins a la primera gran manifestació de rebuig de la sentència del Tribunal Constitucional, passant per l'11 de setembre de 2012 i la Via Catalana de 2013. Avui existeix una majoria social favorable a la independència. Ja ha quedat clar que la pràctica totalitat de la ciutadania vol votar el futur polític i ens respectaria el resultat positiu. Els catalans ja han pres el rumb cap a la nostra pròpia via d'afirmació, la Via Catalana cap a la independència, una via democràtica, pacífica i cívica que mira Europa i que té com a eines les urnes i la pròpia democràcia. La via del dret a decidir, via que té com a finalitat fer un nou país. Volem construir a la República Catalana una nova democràcia que neixi del vot dels ciutadans. Som demòcrates, som partidaris que la democràcia s'imposi allà arreu i, consensualment, que els ciutadans d'arreu puguin decidir sobre les seves institucions de govern. Som republicans, de la dedicació del rei i del debat a l'entorn de la monarquia o república, hem d'exigir la forma de govern que estigui al servei dels ciutadans. Defensem la república, que iguala els ciutadans davant la llei i que evita que l'interès públic esdevingui privilegi d'uns pocs. Som un poble. El nostre compromís i lleialtat és la República Catalana, la república dels ciutadans lliures, iguals i sobirans, que compartim una terra, una història, una llengua i una cultura catalana. Som un sol poble dins d'una societat diversa, cosida per l'anel d'un futur millor per tothom. Posem la nostra força al servei del país, al servei del referèndum del 9-N, al servei de la recuperació econòmica i la justícia social. Posem la nostra força al servei de l'estabilitat institucional del país com a eina imprescindible perquè la via catalana culmini amb èxit. Vivim moments excepcionals on tots i totes hem d'estar a l'alçada de la gran responsabilitat que ens toca viure. Comencem el nou país. Ara és l'hora de la República Catalana. Visca Catalunya lliure! Visca! Visca els països catalans! Visca! Visca la República Catalana! Visca! Visca!